L'Ajuntament de Torrent aposta per la modernització de l'administració com a factor clau per a facilitar i millorar la qualitat de vida dels ciutadans del municipi. Per este motiu, l'alcaldessa Amparo Folgado i el regidor de Modernització, Miguel Monterde, han presentat Torrent Innova 2017, acompanyats pel vicerrector de Tecnologies de la Informació i de les Comunicacions de la Universitat Politècnica de València, Vicent Botti. És molt important anar adaptant-se a totes les noves funcionalitats que aquestes noves tecnologies ofereixen, perquè al final tot això té que redundar en benefici del ciutadà. Este document, que suposa la continuació del Pla de Qualitat i de Modernització iniciat pel Consistori Torrentí l'any 2010, s'ha donat a conèixer en format digital. Estamos diciendo de quitar el papel en toda la administración pública, entonces hoy no podíamos hacer la presentación de este plan en formato papel. A més, s'estan posant en marxa interessants projectes com ara el desenvolupament de 2 aplicacions mòbils per a la gestió d'incidències en la via pública i una plataforma de comunicació ciutadana que faran que Torrent continuï sent un referent en administració electrònica. És un referent a nivell d'administració electrònica, d'administració moderna, d'administració que dona el servei al ciutadà des de la qualitat i des de la prestació personal a cada cas, però que al mateix temps sap que està en el segle XXI i té que facilitar al màxim totes les gestions que fa un ciutadà normal de Torrent en els seus documents. En definitiva, actuacions que pretenen facilitar i millorar la qualitat de vida dels ciutadans.